Una de les col·leccions més àmplies i variades del Museu Arxiu Tomàs Balvei és la d'objectes d'ús domèstic. Hi podem trobar des de piles d'aigua beneïda, llumaneres, atuells per a diversos usos, planxes, escalfallits, panys i claus i un llarg etcètera. Tots aquests objectes, però, tenen una cosa en comú: la seva procedència local. Doncs a Tomàs Balvei, tot allò que li permetia explicar la història del municipi i la vida quotidiana dels seus conciutadans despertava el seu interès col·leccionista i d'investigació. Alguns d'aquests objectes ja no s'utilitzen o pràcticament han desaparegut. Altres encara els fem servir, però segurament la seva aparença i la mecànica de funcionament han canviat. Et proposem un joc. Saps què són aquests objectes? I per què servien? N'has endevinat moltes? Ara pensa i busca per casa. Segur que n'hi ha algun que s'hi assembli i fins i tot potser és antic i tot. Després del que hem vist, podem dir que la nostra col·lecció d'objectes d'ús domèstic, eines i equips ens permet fer una reflexió de quina és la nostra funció com a museu. Doncs ja no som només un espai on es conserven i s'estudien els objectes i obres d'art, sinó que volem ser un espai de diàleg i reflexió per parlar de qui som, qui érem i qui serem en un futur.